treball seriós, d'un treball científic evident. Ens passem el dia parlant de la roseta. Ensenyant la roseta. Corregint la roseta. Perfeccionant la roseta. Vestint la roseta. Què? No. Vol dir transformant la roseta. Quins homes! Tot ho arregleu, el que com vosaltres us assembla i a la vostra mida. Què en fareu d'aquesta noia un cop hagueu acabat l'experiment? Això no és de la nostra incumbència. És evident que tindrà molts d'avantatges. Avantatges? Les avantatges de tenir l'educació i les necessitats d'una senyora sense la renda indispensable per satisfer-les. Tot anirà bé, senyora Jordana. Tot anirà bé. Adéu, mamà. T'agraeixo la teva cooperació. Anem, Fontanella. Aquests homes... Aquests homes... Tanqueu el clau. Tothom és a casa. Ja ho he fet. La senyora Mercè no sé al llit. Que radiant trauré fet de les meves sabatilles. Quina nit. Massa gent. Com ha anat, això? D'on t'han sortit? Després de les presentacions, hi ha hagut uns moments que jo no les tenia pas totes. En canvi, a la Roseta se la veia ben tranquil·la. És natural. Estava segura d'ella mateixa. Com jo, a mi el cansament no em ve de la festa. Em ve del treball i la tensió d'aquests mesos. Home, no tant, no tant. És la darrera vegada que m'hi enganxen. Prou experiments i prou duqueses prefabricades. Bona nit, Roseta. Bona nit, professor. Bona nit, bona nit. Noia, apaga els llums i tanca les finestres. Demà prendré cafè sol. Ho dius, si vols, a la senyora Mercè.
On dimoni ha deixat les meves sabatilles? Vingui, les seves sabatilles forfiqui-se-les! Què fas? Guiterra, aixeca't de seguida. Què vol dir això? Deu estar ben inflat, oi? Li he fet guanyar l'aposta. I només es tractava d'això. Que tu m'has fet guanyar l'aposta? Tu? Pet bufat? Però digues, per què m'has tirat les sabatilles pel cap? Perquè sí, perquè li tinc ràbia i voldria escanyar-lo. No ja estava bé allà on era, perquè m'entreia. Ara que s'acaben l'experiment ja em pot tornar a llançar el fang, com una deixalla. Però ara aniré jo. No serveixo per res. No tens cap motiu per inquietar-te. Et serà fàcil trobar una bona ocupació. Que no estàs bé aquí a casa. A més, també podries casar-te. No tots els homes són uns concos empedreïts com en Fontanella i jo. La gran majoria acaben casant-se. Els ximples. A més, tu no ets lletja. No ara. Amb la cara plena de mocs i llàgrimes, que fa fàstic. Bé, ara a fer nota. I a refusar. I demà quan t'aixequis, et mires al mirall i veuràs que tinc raó. Això, la meva mare té la dèria de fer casaments. Segur que et trobarà un bon partit. Un altre dels avantatges que vostè m'ha proporcionat, oi? Tant de bo m'hagués deixat allà on era. No et posis melodramàtica. M'agradaria saber si la meva roba és meva del coronel Fontanella, perquè no voldria que em diguessin lladre. Lladre? Per mi et pots endur la casa sencera, amb el piano de cua i tot. Llevat de les joies, que són llogades. Satisfeta? Sí, miri, tinc les seves joies, i són totes. No m'interessa conservar-les. Tingui. Enduguis-se-les a la seva habitació. Agafi. Bé, una cosa. Aquest anell no és el joier. Aquest me'l va regalar vostè al Passeig de Gràcia, se'n recorda? Doncs tingui. No m'interessa conservar-lo. S'ha aconseguit fer-me sortir de polleguera. Per primera vegada a la vida. Ho lamento. I decideixo acabar en sec aquesta miserable discussió. Com vulgui. Deixi-li una nota escrita a la senyora Mercè referent a això del seu esmorzar. És probable que jo no la vegi. L'esmorzar. La senyora Mercè. I tu us en podeu anar al diable. y las flores su perfume
La Roseta ha desaparegut. Li deus haver fet por. Que això li ha fet por. Quines coses dius? Ha fugit de casa amb una maleta petita. I l'imbècil de la senyora Mercè l'ha deixat marxar sense avisar-me. La noia té dret a viure on ella li convingui. Però això comporta un trasbals enorme. No sé dir les coses, no sé què he de fer, no sé on he d'anar. Estic perdut. Bon dia. Com està? Martí ja li va explicar... Què? Què diu el paiús aquell del comissari? Has estat capaç de denunciar-ho a la policia? Quin dret teniu de donar el nom i les senyes d'aquesta noia? Com si fos un lladre o un paraigües extraviat. Escolta, la Roseta ha comparegut aquest matí a casa meva. Es va passar unes hores, rondant pel carrer, enfurismada, desesperada, sense saber a on ficar-se. Pobra Rosa. Em va explicar la manera brutal com la vau tractar. Vosaltres? La Roseta va fer un gran esforç per sortir-se airosament de la festa de l'alta societat i de la rebella. I vosaltres, tu vas guanyar l'aposta. I vosaltres, quan vau arribar a casa, només us va córrer dir que l'experiment havia estat molt avorrit, que us havíeu tret un pes de sobre. No m'estranya que et tirés les sabatilles. Jo no sé què t'hauria tirat. No li vau expressar força admiració? Això ja era cosa sabuda. Ella en tenia plena consciència. Potser vam ser desconsiderats. Està molt enfadada. Esclar. I tinc por de que no vulgui tornar amb vosaltres. Si em promets que et comportaràs, la faré venir. D'acord. Fontanella, ara hem de tenir seny. Dia, professor. Com està? Ha passat una bona nit? Que s'hi ha passat. Un dia com una fontanella. Un temps fogós, oi? Ara no cal que segueixis les teves lliçons. Va, vés a buscar el teu farcell i anem cap a casa. No siguis idiota. Molt galant, Martí, que no hi resistiria una imitació tan delicada. Home, no compliquis les coses. Deixa que sigui ella que parli. No dirà ni una sola paraula que jo no li hagi posat a la boca. Jo, i només jo. Sóc l'autor d'aquesta criatura que tens al davant. Suposo, coronel, que havent-se acabat l'experiment ja no podré considerar-me com a amiga seva. Tot arreu, per què em diu aquestes coses? Jo no l'he considerat mai com un experiment. La veritat és que em sabria molt de greu que s'oblidés de mi. Vostè, que és una persona que mereix tota la meva gratitud. Perquè ha estat vostè qui m'ha ajudat a comportar-me com una senyora. Cosa no gens fàcil, tenir sempre al davant l'exemple del professor Jordana. En el fons, jo era com ell, incapaç de dominar-me, grollera, i amb un nodrit repertori de paraules lletges. Sense el seu exemple, jo mai m'hauria sabut com són les persones ben educades. Sí, però... Si no hagués estat per ell li va ensenyar a parlar en propietat.
cosa que jo no hagués pogut fer. Miri, jo crec que la diferència entre una dama i una mossa de carrer es troba tant amb la seva manera de comportar-se com en la forma que els altres la tracten. Per vostè, jo podré ser una dama. En canvi, el professor Jordana jo sempre seré una mossa de carrer. Però... Martí, fes el favor de no escaritxar amb les dents. És molt amable, senyora Fernández. M'agradaria que d'ara endavant em digués Roseta i que el professor em digués senyoreta Fernández. Puja aquí dalt. Martí! Però per què no em respon en el mateix llenguatge? S'ho mereixeria? Sembla mentida, però no puc. No em surten les paraules, no les trobo. Potser quan vostès estiguin junts. Però què diu? Suposo que vindrà a casa amb nosaltres. Escolta, Roseta, abans que me'n vagi, sisplau, fes un esforç i perdoni al professor. Què? No veus que ja m'has fet empassar prou saliva? Oi que ja és hora de posar una mica de seny? Vostè només vol que jo torni a casa amb vostè per tenir algú que li trobi les sabatilles, que li endreci els papers i que li aguanti les regrufades. Que jo vull que tornis a casa? No recordo haver-ne dit ni una sola paraula. Ah, no? Llavors, de què es tracta? Es tracta de tu, no de mi. Si tornes a casa, me n'alegraré. Però no penso canviar ni un dels meus costums ni sistemes. I pel que fa a la meva educació, sàpigues que pot ser tan bona com la del teu amic Fontanella. Ah, no? Això sí que no. Ell tracta una mossa de carrer com si fos una duquessa. Jo a vostè no el necessito. Estiguin convençuts. Ja ho sé. Jo mateix t'ho vaig dir. El que mai et deus haver preguntat és si jo et necessitava tu. Jo no necessito ningú. Però t'enyoraré. T'enyoraré molt, Roseta. Malgrat tot, les teves idioteses m'han ensenyat alguna cosa. No voldries casar-te amb el coronel Fontanella? Primer amb ell que amb vostè. Primer morta que amb vostè. Ni que estigués loca. Boja! Parlo com em dóna la gana. Vostè ja no és el meu professor. I li demostraré que no tinc cap necessitat de dependre de vostè. Perquè si vostè sap predicar, jo sé ensenyar i puc guanyar-me perfectament la vida com a professora. Professora de què, filleta? De fonètica. I se tracta la gent, cosa que vostè ignora. Té mala peça al taler, professor Jordana. En estat de ximple. Quina necessitat tenia d'aguantar-li les seves salvatjades? Si només havia d'aixecar un dit per ser tan important com el famós professor Jordana.
Bravo, petita. Ja comences a tenir idees pròpies. Ara sí que ets tot una senyora. La meva obra. Diu això perquè veu que ja no li tinc por i que ja no depenc de vostè. El cotxe t'espera. Profeta. Anem? Quan li sembli? Com és fàcil que no ens tornem a veure, professor? Diguem-nos adeu. Que li vagi molt bé. A reveure. Adéu. Escolta, Roseta, no et descuidis de comprar-me una aigua de colònia i massatge i una corbata que lligui amb el vestit nou. Al teu gust. Te'n recordaràs, Més valdrà que s'ho compri vostè. Crec que l'has aviciada massa, aquesta noia. Però no passis pena. Jo ja t'ho compraré tot el que necessites. No et preocupis. Segur que m'ho acabarà comprant ella. A reveure.